I aquí tenim a dos dels tres homes del seu temps, que són Jordi Barrio, David Palomar. Molt bon dia. Molt bon tal? Dia. Com bon esteu? Dia. Bueno, hi ha en Capella, no? Perquè això s'estrena la setmana que ve. Estem nerviosos. Però ja una setmana abans. Sí. Escolteu, a veure, aquesta obra, anem a donar tota la informació. Aquí tenim el cartell, aquests tres homes, que són els dos que hem citat, i el Xavi Cano, que és el senyor que està còmodament assegut a la cadira de la foto que estem mostrant a càmera, perquè això ho podreu veure després a través del canal de YouTube de Premià Mèdia. Això s'estrena el dissabte, dia 6 de maig, que allà estaré com un clau, si les autoritats no lo impiden, i el tiempo tampoco, a les 21 hores, i el diumenge es repetirà, diumenge 7 de maig, a les 7 de la tarda. Dos úniques representacions, que diem sempre, quina ràbia, però de vegades és una, i encara fa més ràbia. Sí, quan va començar aquesta història, Jordi i David? Bé, no és un començament, és una continuació a una trajectòria d'una companyia de teatre, d'una agenda premià. Sense ofici ni benefici. Exacte, que fa teatre des de fa molts anys. Molts anys són potser 30 o algun més. Sí, sí, sí. Sí, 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 jo diria que, a veure, sí, aproximadament uns 30 anys, eh? Sí, sí, ben molt. O potser una miqueta menys, perquè jo quasi, quasi, és que igual vam començar els de Sense ofici ni benefici i aquí la que us parla, por ahí, sí, sí. Al mateix temps. Sí, temps, hem crescut, ens hem fet grans, juntets. Doncs hem continuat fent teatre amb alguna interrupció, no, amb unes persones o altres, etc, amb un director o una directora o un altre, però sempre amb aquesta línia de seguir fent teatre amateur i que no falti. Tu estàs des del començament o et vas incorporar? No, jo em vaig incorporar fa temps, però jo he fet teatre amb altres grups de Premià. Tu sempre? I, sí. Sí, sí, en el món del teatre amateur de Premià fa, doncs això, si no fa 30 anys, pocs li falten. De fet, tots hem fet altres coses i així. Però és que sou molt joves, vau començar de nens fent els pastorets. Això sí que ho tenim. O que sí, David? Sí, jo vaig començar una mica més tard amb això del teatre. Quan era jovenet, allò, 20 anys, això era una cosa que m'interessava, fins i tot, amb un company vam escriure una obreta. Mira. Però realment no vaig començar a, diguem, a participar activament fins que vaig venir a viure aquí a Premià. Clar. I per la meva sorpresa, doncs, m'hi vaig trobar un entorn on hi havia propostes teatrals per fer molt, molt interessants. No? És un satanàs d'altíssim nivell. Ho sé. Ho sé i és... Sí. Però ara vinc afaitat, ara vinc afaitat i ja. ara fas cara de bona persona ara, i tot. Ara fins i tot sí. La maldat ja no és tan visible, no és. Ara ets com un querubín, no? Ah, de Satanàs has passat, que és Satanàs. A veure, per aquells que no ho saben, és el seu paper als pastorets, per favor. Ho va ser durant uns anys. Sí, durant... Això marca, eh? Aquests papers marquen caràcter. Sí, sí, i tant. Va ser tot un descobriment fins i tot. No? Per mi, no? Va ser un plaer, i no solament aquesta, sinó altres Quant coses. Temps li dediqueu, per exemple, a l'assaig d'aquesta obra? Quan el vau començar allò a treballar, a llegir el guió? Quan podríem dir que el primer dia que us van citar per una lectura d'obra? Home, la Olga es va plantejar fer aquesta obra, devia ser... Sí, m'estan dient, David, que si et pots col·locar aquí a l'espai que teníem reservat, perquè, clar, és que si no queda un espai aquí buit una mica raro. Havíem reservat un espai per la regidora de l'obra, que és la Maria Parra, però com que no ha vingut, doncs millor que estigueu aquí juntets, ens fa més, no sé, perfecte. Més il·lusió, no? I així les càmeres, clar, les càmeres també us agafen bastant millor. Solucionat. Exacte. Digue'm, doncs Jordi. Doncs això, ella va començar a plantejar-se a fer l'obra, segurament, després de l'estiu passat, i va començar a parlar amb la gent, a veure qui podia què. Clar. I, de fet, assajos, que van començar al gener? Jo crec que van començar al gener. Caram. Saps què passa? Que, fa poquet, llavors, sí. Que des de quan ens va contactar, sí. Alguns estàvem implicats amb altres projectes teatrals. Per exemple, amb el Xavi i jo estàvem fent el diari d'Anna Frank. Ostres! Després també estàvem implicats amb,
amb els esperits de Nadal, que vam fer l'amistat, la Caixa dels Trons. Aleshores... Tot d'una manera altruista. Sí, sí, naturalment. Mare meva. Aleshores, no va ser fins que vam acabar aquestes obres, Anna Frank el vam fer el mes de novembre, i els esperits de Nadal, doncs Nadal. Nadal, i quan va ser just la setmana següent d'acabar els esperits de Nadal, que ja vam començar a veure'ns i a passar text i a assajar. Ja. O sigui que en realitat assajos portem, com aquell que diu, tres mesos. No? Tres mesos. En quatre mesos tindrem aquesta obra enllestida, la qual cosa és una, jo crec que és una fita important, perquè és que la veritat és que és una obra, és un repte. Ara parlarem de l'obra, té molt text. És tot text, bàsicament. Sí. No veureu efectes especials, ni veureu coses rares. Ni foc a l'escenari. No, sinó simplement són... Bé, la història o un relat de tres amics i amb una situació molt concreta. Tres homes del seu temps. Expliqueu-me fins a on es pugui, sense desvetllar, perquè bueno, a mi em recorda, fixa't, el dir tres homes del seu temps una mica a l'obra Art, no?, perquè m'ho ha recordat ara, tres homes allà parlant, tres amics, de les seves coses i tot això, i potser una cosa va per aquí, no? Ve a ser una cosa similar. Bé, és una cosa, sí, té alguna similitud. La trobada de tres amics. Sí, tres amics que parlen de les seves coses, de la seva amistat de fa molt de temps i dels problemes que tenen entre si, per la seva manera d'entendre la vida i... Clar. Bé, home, per la manera en què van vestits tots tres, ja es dona, veu... Ja dona alguna pista. Dona moltes pistes, moltes pistes. És que, clar, la roba que portes, com et vesteixes, això parla de tu. És la teva targeta de presentació. Perquè... Si no t'agrada la meva corbata, m'ho pots dir. No. Home, una mica llampant sí que és, però bueno, així amb tot el fons negre que portes, no, pues, que una mica mafiosillo, però bueno, està bé. Bueno, ja anava per aquí. Ja anava per aquí, no? Un molt casual, pantalons tipus xinos, bambes i camisa negra, el Jordi Barrio, que és el Xavi Cano, no? El Jordi Barrio que va de traje, així, format mal i seriós. I tu, el David Palomar, que va una mica això per cridar l'atenció, no? Amb una camisa així com de floretes, llacet, una pajarita... Doncs jo crec que d'alguna manera has donat alguna pista de com va... La roba sempre parla de nosaltres. De com és cada personatge, no? Ja. El que preteníem amb aquesta fotografia o amb aquesta proposta era això, no? Que es veiés una mica... Quin és, com és cadascú, no? Com deia el Jordi, doncs és la història de l'amistat de tres companys, tres amics que es coneixen des de fa molt de temps, que descobreixen doncs que potser la seva relació no és tan sòlida com es pensaven, no? I a partir d'aquí doncs comencen a sorgir coses que estaven com soterrades. Ja, això acostuma a passar. De fet, és el tema real com la vida mateixa. Tu agafes a tres homes o tres dones o a un grup, com aquella pel·lícula que es va fer d'Enemigos Íntimos, no? Que eren tres o quatre parelles també, amb un solter, i sopen i beuen i juguen una mica i acaba sortint allà. Això és un recurs, diguéssim, fàcil, entre cometes, però és que agafes un grup de personatges i els deixes parlar i allà es pot liar la mundial, no? Sí, quan més íntima és la relació, és més íntima amb tot el bo i tot el dolent que això comporta, no? Exacte. En aquest cas són tres amics, molt diferents. Sí. I, esclar, això que d'alguna manera els ha unit en un moment donat, després els hi complica la relació i... Uh-huh. Per saber què passa, heu de venir a veure-la. Clar, per favor. Em sap greu, però... No, que no et sàpiga greu. Ja poden adquirir les entrades, que a més aquí el cartell no ho posa, però sempre els preus del patronat és que no arriba ni al que és una entrada comercial de cinema, per favor, que és purament el patronat per subsistir, no? És teatre de guerrilla, com diríem, de pura subsistència. Sí. No guanyen un duro ells amb aquestes històries. I a sobre, si sou socis del patronat, doncs encara millor, perquè... Més barat, bueno, encara, més barat. És que més barat que Andorra. No, i que s'ha de fer que això... O sigui, hi ha molta gent que no ho acaba d'interpretar així, però això és cultura, això és fer cultura. Absolutament. Nosaltres invertim moltíssimes hores del nostre temps. Sí, senyor.
perquè ens agrada i perquè d'alguna manera doncs, col·labores a que aquest poble no sigui tan gris i tan trist com a vegades és. No? Si no tingués la cultura, si no tingués la gent que escriu, que pinta, que interpreta, ho diem sempre, no? Aquest poble està ple de gent amb talent i, a més, molt generosa, perquè doneu el millor, el més important que un té a la vida, que és el temps. I aquesta gent, aquests tres homes, la Olga, la regidora, la Maria, i bueno, tota la gent que s'ocuparà de l'escenografia, de la llum, del so, tota aquesta gent han dedicat mesos, 4 mesos de la seva vida a posar això en peu per 2 úniques representacions. És que no em cansaré de dir-ho. I de vegades una única representació, que a mi em fa moltíssima ràbia, perquè dius, quant esforç per 1 hora i escaig, no? Sí, això a vegades, bueno, ho parlem sempre, no? Que fa una mica de... Bueno, en fi, això no... De ràbia, no, això de... Té cadascú té els calendaris que té, això no. Això és així. El que passa que aquesta obra en concret, com que tècnicament no té cap dificultat, doncs potser més endavant o en algun altre entorn o en algun altre teatre... Es pot tornar a representar teatre, tornar, abans que se'n refredi la memòria. Abans que es, abans, en, aquest cas, en aquest cas és fàcil de bellugar, diguem-ne, sí, perquè no necessita sí, gaire exacte. Infraestructura i així. De tota manera, jo el que volia dir és que tot aquest esforç sí. També es fa perquè és més important el camí, com aquell que diu, que el lloc on vas a parar. És a dir, tots els assajos, la gent, les risses, els carajillos que de tant en tant ens prenem, tot això compensa, perquè si això no compensés, això seria la més profunda de les misèries. Sí, que... jo estic d'acord. Tens tota la raó, estic d'acord amb el Jordi. Al cap i a la fi, el dia de la funció, bueno, són dies espectaculars que, a més, són molt intensos, perquè venen familiars, amics, venen moltes emocions. I la veritat és que el cor et va a mil per hora, no? M'imagino. Però des del punt de vista, diguem, del procés creatiu, és extraordinari, perquè passes 4 mesos que tu vas veient com amb aquell... Amb una segona família. Doncs pràcticament, sí. Perquè ens veiem, sí, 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 ens veiem sí. Molt... I el més interessant és veure com aquest projecte doncs, va prenent forma. I no? Tant. Els primers assajos... almenys a mi sempre em passa, no? El Jordi té més experiència, però... Soc més vell, vaja. Llegeixes a vegades un text i no li acabes de trobar... No te l'has fet teu, encara. Clar, no li acabes de trobar el què, no? Però, clar, a mesura que vas treballant i a mesura que et van orientant i a mesura que vas fent, doncs allò va prenent cos, no? I és aquest procés el que és realment extraordinari. Ara estem en l'última fase, no? Les dues últimes setmanes d'assaig, i jo crec que és ara quan comencem a gaudir a gaudir del text, a trobar-li aquells... De fet, quan comences a assajar, sí. No saps ben bé com acabarà sent el personatge, perquè t'ho vas trobant clar. I t'hi vas trobant i ho vas modificant i hi ha coses que a tu t'agraden molt i al director menys, o al revés, i tot això doncs, bueno, s'ha de consensuar, s'ha de... Evidentment. I després que nosaltres som amateurs, vull dir, els recursos que tenim nosaltres no són els del... No, però, saps? Ojo, perquè jo vull trencar una llança, clac, ja està, trencada. L'he sentit. A favor de la gent amateur, perquè jo... A veure, l'única diferència entre vosaltres i els professionals és que un professional cobra i vosaltres no. Però tot l'altre, la qualitat la teniu. Jo estic farta de veure obres amateurs boníssimes, però boníssimes, que dius, mare meva, això assegurar... es podria, no sé, posar en escena al TNC. Jo he tingut companys que són... I professionals que no donen la talla. Grandíssims i grandíssimes actrius, exacte. Però que podrien fer perfectament, es podrien guanyar la vida així. Home, per favor. Sense cap mena de problema. Això exacte. T'ho puc garantir... Sí, sí, una de les coses que... Jo vull defensar una, el una tema de les coses que descobreixes amb el teatre amateur és que el teatre amateur no és sinònim de poca qualitat, al contrari. L'única diferència és la... Sí, sí, mira, la Maria, ara aprofito que no hi és, per ser la regidora en aquesta obra, que no té, en aquest cas, no hi ha cap actriu en el repartiment i, per tant, ella no actua. Clar. La Maria és una actriu... d'un nivell bestial. Però avui s'ha dormit, una... es veu. No, estava desperta fa una estona, almenys jo he pogut parlar amb ella o amb el seu. Ja està, igual s'ha despistat amb l'hora. No ho sé. La qüestió és que és una grandíssima actriu, però sí. La gent que fa teatre amateur és tan amateur, que vol dir amant de la cosa que fa, que a vegades no actuem.
a vegades ajudem a fer altres coses que Exacte. Requereix l'obra, sí. i o sigui, ja no és el trepitjar l'escenari, uh-huh. és el fer equip amb els companys. Sí, nosaltres no? entrem al patronat i ens agrada estar a l'olor. Sí, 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 sí. És igual, no, que actuïs o no actuïs és secundari, pràcticament. Clar, clar, tu estàs allà i estàs com a casa teva. Sí, sí. A l'hora del repartiment d'aquests tres papers, ho acostumo a preguntar sempre perquè, clar, quan la directora, en aquest cas, l'Olga Salom, diu tu faràs el de fulanito, menganito, i tu l'altre. En aquest cas, heu estat d'acord o és allò que dius... Pues jo no sé si m'hagués agradat fer el teu i a mi el de l'altre. Us refieu molt del criteri de la directora en aquest cas i diu, pues, val, ja m'està bé. Si ella m'ha vist en aquest paper, és que és el meu paper. Bé, jo parlo per mi, eh? Jo sóc una persona disciplinada. A mi em diuen, tu seràs aquest? Jo sí. No, s'ha de... Això està bé, no, eh? Quan jo recordo el dia que em va trucar la Olga, em va dir, escolta, sí. mira, hi ha això, sí, sí, sí. tinc molta il·lusió, perquè és, a més és la seva primera experiència com a directora. Home, no? Doncs... Jo li vaig dir doncs, de seguida que sí, clar, òbviament, uh-huh. I clar, vull dir, ella va dir, bueno, jo tinc previst fer això, amb aquesta això, i endavant. I tu et vas deixar tires, portar de la maneta. Clar, i és el que diu el Jordi, no? Aleshores, amb l'ajuda de la directora i amb l'ajuda dels companys, mica en mica el personatge va prenent forma i va creixent. Sí, sí, de fet, sí, en, sí. En aquest ofici s'ha d'acceptar de sortida que el director és el que... És el que mana. La seva figura, exacte. Sí, sí, ell sí. ha de dir com vol que es faci l'obra. A vegades coincideix més i a vegades menys amb el criteri que un mateix té del que vol fer, però Clar. És el criteri del director el que enfoca l'obra cap a una banda o cap a l'altra. Uh-huh. No vol dir que no col·laborem en res, nosaltres proposem, etc etc. I després el director decideix i nosaltres intentem, amb tota la nostra bona voluntat, Clar. Que allò, d'aquella manera, tiri endavant. Uh-huh. Però el resultat sempre acaba de ser una mica el mix de tot, de les persones, de l'ambient... I surt el personatge com surt. I si tot això funciona com Déu mana, surt un bon personatge sempre. Que bé, que bé. Sí. Quines ganes de veure-us. L'escenografia m'imagino que serà enormement senzilla en aquest cas, no? Extremadament senzilla. És com un menjador, com una sala d'estar d'una casa, no? Sí, austeritat total. El focus es posa en el diàleg i el focus es posa en la problemàtica que sorgeix entre aquests tres. Clar, això no requereix res més que el mínim imprescindible que ja s'estima. Sí, sí. No hi ha res que despisti de l'obra. És una, al llarg de, no sé, una hora i vint, potser, sí, una, sí. Una, molt bé, és una hora... La durada. Sí, és al llarg d'aquesta hora i vint veiem com el personatge es va desplegant, no? En tota sí, sí, la seva... Sí, sí. Li vas trobant la xitxa a cada personatge, no? Aquesta és la nostra... Aquesta és el que estem treballant i és la nostra feina, no? Fer uns personatges que siguin creïbles i Clar. Que siguin... I identificables, m'imagino, no? Que Clar. Gent que estigui a lo millor al pati de butaques digui, pues sí, jo sóc més del... Com es diu el teu, per cert? Marc. Marc, i el teu? Jo sóc el Sergi. Marc, Sergi i el del Xavi? Ivan. Sí. I sí, sí, que es pugui identificar o que diguin, pues jo conec un que és com aquest, sí, pues sí. A la feina hi ha un que és com l'altre, o aquest, aquest és fulano però clavat. Sí, sí, però parteix de la base de que si aquesta obra la fes un altre director amb uns altres actors, els papers, tot i que respondrien al mateix guió, òbviament, sí, sí. Serien diferents. Absolutament. Serien diferents, perquè cadascú posa molt de part seva. És que fins tot físicament, la manera de moure's, per molt que estigueu dirigits, doncs cadascú té la seva petjada, no? La seva impronta, el seu to de veu, la seva mirada. Al final, quan et fas teu el paper, és teu. No és un... I si l'any que ve la fan tres actors diferents o tres actrius, que també és una cosa que per què no la poden fer? Sempre l'han fet homes, però la podrien fer tres senyores. Sí, per què no? Tranquil·lament, eh? Per alguna petita adaptació, potser, però clar, no hi hauria cap problema, a priori, no. Clar. Sí, sí. Una cosa que us vull preguntar, dues representacions, una a la nit i una altra, bueno, nit d'hora, i una altra a la tarda. Quina us posa més nerviosos? O sigui, quan un ja estrena a la nit del dissabte i ja, bueno, t'aplaudeixen i et feliciten i tot això, i ja dius,
buf, ja, demà serà una altra cosa, o no, o els nervis són els mateixos perquè el públic serà diferent, perquè el millor, que, o no sé, les famílies poden venir els dos dies si volen, que segurament també, no? Però què us posa més neguitosos? A mi personalment, el dia de l'estrena és un subtarifo, com es diuen a l'obra, perquè el cos i la ment van a mil per hora. Vull dir, és una cosa difícil de descriure a vegades, no? Però, i és cert que a mi m'ha passat el dia de l'estrena, quan ha acabat, aplaudeixen i tornes cap a canviar-te, d'això dius... És com surts a la porta i tothom et fa abraçades, sí, i petons. Com si t'haguessis tret un pes de sobre, no? Sí, sí. Però, clar, després tens l'endemà, i l'endemà torna una altra vegada aquella això amb una altra, d'una altra manera, no? L'endemà té molt de peligro. Això és com saltar, diuen que és els salts amb paracaigudes. Sí. El pitjor de tots no és el primer, és el segon, perquè ja saps el que t'espera. Clar, i doncs potser has agafat una certa confiança, sí, que pot ser perillós. Sí, però carga el diablo total. I aquest perill. Sí, aquest sí, perill. Sí, sí, sí. Tu que tens aquella barreja de por i de morbo i de rotllo i d'exhibicionisme i de cague, que costa d'explicar, però s'ha de viure, no. Sí, el que passa és que, esclar... L'he viscut molt poquet, però l'he viscut, eh? Sí. Quan acaba la primera funció i et reuneixes i dius, ostres, això ha sortit bé i això no tan bé. Doncs de seguida, perdona, David, comenteu els fallos? O sigui, sou d'aquells que... Ai, aquesta... Sí, aquí m'hi he entrebancat, aquí m'hi he oblidat. La naturalesa humana és així. Sí? Aleshores, en comptes de focalitzar-te en allò que ha sortit bé, que acostuma a ser la majoria de coses, doncs et preocupa i et treu de polleguera a vegades coses que sabies... Que el públic no se n'adona. Moltes vegades no te n'adones, no se n'adona, però tu sí. I aleshores el que passa l'endemà és que corregeixes aquelles i unes altres que t'havien sortit bé el primer dia et surten malament. S'ha de dir per la gent que no estigui gaire fet a aquestes interioritats, que a totes les obres de tot el punyetero món, professionals, amateurs o com conyo siguin, sempre passen coses. Sempre. Que la gent no se n'entera majoritàriament. O de vegades sí. Jo he vist obres amb actors d'aquells... Naturalment, a vegades sí. Allò de molt coneguts, que has notat que... i dius, bueno, s'ha sortit del perill. O fins i tot que dius, ho han fet correcte, però... No m'arriba. Això és alimentació. Això ho fan... Totalment. Sí, i a vegades que se surten i és màgic. Però exacte. No sempre som humans. Per això el teatre és tan meravellós, perquè cada funció, tu pots veure 20 funcions, sí, no, és diferent, però cadascuna és diferent. Totalment. Totalment. En aquesta obra em temo que no, perquè és un diàleg així com molt pautat, però us deixa l'Olga allò de ficar morcilles, que es diu al teatre, o no, aquí heu d'anar fil per randa, perquè si no seria un desastre. La característica, un dels problemes d'aquesta... No, problemes, sinó de les peculiaritats d'aquesta obra és que són diàlegs molt picats. Ja. Aleshores, no permet, diguem, no dona massa peu a introduir això que tu dius, morcilles i no, tal, sí. Perquè del que tu dius depèn la resposta del teu company. Hi ha un no? risc, sempre que et saltes la d'allò, entres en un territori delicat. No? Què m'està dient aquest ara? Aleshores, clar, nosaltres, a més, com... En fi, tenim els recursos que tenim, doncs... Preferim, diguem, ser una mica més ortodoxes en el sentit seguir... Perquè el text està molt ben escrit. Vull dir, corregir un text molt bo és molt difícil, perquè és més fàcil trinxar-lo que millorar-lo. Per tant, és igual que tallar trossos. O es talla molt bé o... És difícil. Sí, s'ha de ser prudent amb això, perquè s'ha de ser respectuós amb l'autor. Sí, per això diem a vegades, que fèiem la broma amb el Jordi, de la quantitat d'hores que estem estudiant. Jo és que ni a la universitat havia estudiat tant com estic estudiant ara. Jo no vull estudiar ni fet actor, pues apanyat vas, perquè s'estudia moltíssim. Que nosaltres, jo he comptat les meves i les seves són, perquè són tres personatges, estan molt equilibrats. Sí. En aquest cas, el meu personatge té unes 300 rèpliques. Són 300 frases o 300 paràgrafs. Sí, perquè pensava... Per curiositat, No era curiositat, era pensar que no me'n sortiria directament. Mare meva.
I sí, sí, fots el cuerno pel forat i apretes i al final, però hores, hores, sí, són hores. Què és a veure, un per un, què és el que més por et fa, David, de que et passi el dia de l'estrena o el dia següent? Allò de quedar-te en blanc, perquè mira, hi ha gent que es posa tan nerviosa parlo per la meva experiència. Un cop sí. Sobre el taló sí. I l'obra arrenca, sí. Dius, pa'lante. No, ja està. Per mi, els pitjors són els 10 minuts anteriors. Abans. Els 10 minuts anteriors penses... Me voy. Què estic fent aquí? Me'n vaig. Sí. Estic bo, no sé per què m'he ficat. Em quedaré en blanc, diré qualsevol bajanada. Et ve un pensament furtiu que dius, ara que em ve això. Et vol boicotejar, no? Et vol boicotejar. Vull dir, et passen... Veig que continua passant el mateix tota la vida a tots els sectors, no? És curiosíssim, eh? Això passa. Quan un cop arrenques... Ja, deixa't anar. Sí. Però el minut abans d'arrencar estàs pensant, jo havia dit bon dia, i després què dic? Sí, sí, jo deia coses i no me'n recordo. Ai, que sí, era el primer que havia de dir. És terrible. Això és morbosíssim i horripilant i encantador i no sé ben bé què és. Per no repetir la pregunta, que més o menys a tu et passa el mateix, no, Jordi? O tens alguna peculiaritat? A mi em fa molta por el blanc. El quedar-te en blanc. No perquè, pel que diran, que aquestes alçades de la meva vida, com tu saps molt bé, sí. M'ho passo tot pel mateix lloc, però no és tant per això, sinó perquè, com que el teatre és un treball d'equip, és el treball de més equip que jo conec, més que qualsevol equip de fer qualsevol esport, si et quedes en blanc, causes un problema greu al que et ve al darrere. Sí. Causes una situació que és imprevista, que no està contemplada, que no saps ben bé si serà un èxit o una pífia. I, clar, el fugir d'aquesta situació em preocupa, perquè fots un blanc i joder, el lío pot ser considerable. Sí, això és... No, però ja teniu taules per... I una cosa, anem acabant, perquè bueno, jo és que m'ho passo també parlant d'aquestes coses i, no sé, jo m'estimo molt els actors. I a les actrius, evidentment. Jo també els estimo. Eh? Ja. Ho sé. Escolta una cosa, del públic, no del públic del patronat, que és el millor del món, i de l'amistat també, el públic de Premià és molt educat i perfecte. Però hi ha una mica actors / espectadors, però en aquest cas, com a actors, que heu de pujar a un escenari, que us molesta més del públic? Que soni un telèfon mòbil, i mira que s'avisa de que poseu-los en silenci, modo avion, apagueu-los, deixeu-los a casa. Les tosses, que sembla que un comença a tossir i s'encomana i tothom acaba tossint. Els caramelets aquells que fan aquell sorollet i que, clar, si li toca a la senyora o al senyor de la primera fila allà amb el celofan, nyaca, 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 comentaris. Perquè els actors, senyores i senyors, els actors... Ho veuen tot i ho escolten tot. Així que intenteu respectar-los, que és molt difícil ja el que tenen per davant. Què us molesta més? Va, Jordi. A mi em molesta més el que puguem-se evitar. No s'evita. Una tos, aviam, això doncs és una si cosa que... Si t'estàs sofagant, esclar, ara, el carmelet és emprenyador i el telèfon és impresentable. No, el telèfon ja... és impresentable. Perquè si hi ha algú que no pot estar 1:20 sense telèfon, no pot entrar en una sala de teatre. No, o mirant el WhatsApp, que això ho fan molt al cinema, bueno, i al teatre també ho he viscut, que tu estàs assegut aquí i el de davant està amb el telèfon mirant el WhatsApp, amb aquella llum que molesta tant que has de dir, perdona, apaga el telèfon, i si no, no vinguis. Passa, és terrible, que la majoria immensa, immensíssima del públic, sí. És un públic... És educat, sí. Molt educat. Sí. Ara, quan comença a sonar un tiruriruri, tiruriruri... Jo, personalment, no m'hi he trobat mai aquí. Aquí a Premià. Ja. Com reaccionaria? Doncs no ho sé. Seríeu com aquells actors, algun professional molt reconegut, sí, que para l'obra. Que pares l'obra. Contesti, sí, sí. Ja ens esperem, sí, segurament, no? Segurament ja, en aquest cas faríem alguna cosa així. Alguna brometa. A mi el que em demanaria el cos és aturar l'obra. El que passa és que aturar l'obra... Trenques el ritme. Segons qui... No, i no el ritme dels espectadors. És que... El teu. En segons quin moment, de segons quina situació anímica, etc, o del text, tallar i tornar a començar en fred... És terrible. És bastant emprenyador. Sí, sí. Perquè costa molt. Enteneu que algun actor ho hagi fet sí, algun no, dia i, molt i conegut, jo... que parat... Senyora, contesti! No, jo ho respecto, i és més, a mi el que em demanaria el d'allò és fer-ho.
Ja. Que no sé si me'n sortiria ja. Com Déu mana, no? Sí, sí, sí. No, surti al vestíbul, tiri, tiri. Ja sí, perquè ja estàs prou home. Enfocat i prou nerviós sí. Com per anar seguint. Quan sí, passa, sí, quan sí, passa sí. Alguna cosa aquestes que és disruptiva i d'això... Però no passarà, no passarà en cap d'aquestes dues sessions. Dissabte 6 de maig encara teniu una setmana llargueta per agafar entrades al Patronat Social Premianenc. Dissabte 6 a les 21 hores podeu sopar abans o després o fer un mos, el que us doni la gana. O el diumenge 7 de maig a les 7 de la tarda, tres homes del seu temps, de la companyia sense ofici ni benefici, és així, ni tenen ofici, sí que tenen, benefici poc, però s'ho passen d'allò més bé. I res, Xavi Cano, que no és aquí amb nosaltres, però tenim el gran Jordi Barrio, que també el tindrem el divendres. Tu no saps per què li diem lo de gran Jordi Barrio? Home, perquè ho és. M'ho puc imaginar. El tamany a lo ample. David Palomar, moltíssimes gràcies. Gràcies. Molta merda, que és escatològic, lògic, però és el que es diu al teatre, i allà estaré, si Déu vol, si trobo bones entrades, que estarà ja tot mig agafat, el dissabte al vespre. Moltes gràcies, com un Lola. Clau allà per aplaudir-vos fins que se'm quedin les mans com això. Moltíssimes gràcies a tots gràcies. Dos per venir. Gràcies a vosaltres. I molta merda. Gràcies.